Hola, bon dia, macos i maques. Avui us duc un conte juvenil d'en Giano Rodari, que tot i haver estat escrit fa molt de temps, perquè ell va néixer el 1920 i cap als 50 va començar a escriure literatura juvenil, sembla ben vigent i demostra que els canvis són positius i que al final del túnel hi ha llum. Per tots vosaltres, el flautista i els automòbils. Hi havia una vegada un flautista màgic. És una antiga història que tots coneixem. Parla d'una ciutat envaïda per les rates i d'un jovencell que, amb la seva flauta encantada, va dur aquestes bestioles cap al fons del riu. Com que l'alcalde no va voler pagar-li, va tornar a fer sonar la flauta i se'n va endur a tots els nens de la ciutat. Aquesta història també tracta d'un flautista. Potser és el mateix o potser no. Tal vegada trobem una ciutat envaïda pels automòbils. Els veiem en els carrers, en les voreres, en les places, dins els portals. Els automòbils es trobaven per tot arreu, petits com caixetes, llargs com navilis, amb remolc, amb caravana. Hi havia automòbils, camions, tramvies, furgonetes. N'hi havia tants que els costava Déu i ajuts moure's. Xocaven entre ells fent malbé els parafangs. Se'ls trencaven els paraxocs. Van arribar a ser-ne tants que es van haver de quedar quiets. Així que la gent no va tenir cap altre remei que marxar caminant. No era gens fàcil, amb els cotxes ocupant tot l'espai disponible. Havien de donar-los la volta pel costat, passar-los pel damunt, passar-los per sota. I des del matí fins a la nit s'escoltava «Ai! Ai! Ai!». Era un vianant que s'havia colpejat contra alguna d'aquelles andròmines, o un parell de vianants que s'havien vist arrossegant-se sota d'un camió. Com és lògic, la gent estava molt enfadada. «Ja està bé! Cal fer-hi alguna cosa! Per quin motiu l'alcalde no hi para atenció?». A orelles de l'alcalde arribaven tota mena de protestes i aquest rondinava. «De parar atenció n'hi paro. Penso en aquest problema dia i nit. Li he donat voltes fins i tot el dia de Nadal. Talment no se m'acut res de res. No sé què fer, ni què dir, ni quin pito tocar. El meu cap no és pas més dur que la resta. Mireu, quina blanor». Un dia es va presentar a l'alcaldia un estrany jovencell. Portava una jaqueta de pell de xai, avarques als peus i una gorra còmica amb una cinta ben gran. En fi, que semblava un gaiter. Però un gaiter sense gaita. Quan va demanar ser rebut per l'alcalde, la guàrdia li va contestar asprement: «Deixa'l tranquil, no té ganes d'escoltar serenates». «Però jo no tinc gaita». «Encara pitjor, ni tan sols tens una gaita. Ja ens diràs per què t'hauria de rebre l'alcalde». «Digueu-li que jo sé com alliberar la ciutat dels automòbils». «Què dius ara? Escolta, vés-te'n, que amb aquests temes no es poden fer bromes». «Digueu-li a l'alcalde que sóc aquí. Us asseguro que no se'n penedirà de rebre'm». Va insistir tant que la guàrdia
va haver d'acompanyar-lo davant de l'alcalde. «Bon dia, senyor alcalde!» Resulta fàcil dir bon dia. Per mi només serà un bon dia aquell que el deslliuri de la ciutat dels automòbils? Jo en sé la forma. Tu? Qui t'ha ensenyat? Una cabra? No té importància qui m'ho ha ensenyat. No perd res per deixar que ho intenti. I si em fa una promesa abans que arribi demà, no tindrà més mal de cap. Vejam, què t'haig de prometre? Que a partir de demà els nens podran jugar sempre a la plaça Major i que disposaran de carrusels, gronxadors, tobogans, pilotes i cometes. A la plaça Major. Res més. Llavors, entoma aquests 5. Promès. Quan comences? L'estrany jovencell no va perdre ni tan sols un segon. Es va posar una mà a la butxaca i va treure una flauta tallada en una branca de morera. I per més inri, allí, en l'oficina de l'alcaldia, es va començar a tocar una desconeguda melodia. I va sortir de l'alcaldia, a travessar la plaça, es dirigia al riu. Al cap d'una estona... Mireu! Què fa aquell cotxe? S'ha posat en funcionament tot sol. I aquell altre, també. Si és el meu! Qui m'està robant el cotxe? Lladre! Lladre! Però no veu que no hi ha cap lladre? Tots els automòbils s'han posat en marxa. Agafen velocitat. Corren! On van? El meu cotxe! Para, para! Vull el meu cotxe! Els cotxes corrien des de tots els punts de la ciutat, amb un inaudit espetec de motors, tubs d'escapament, botzinades, sirenes, clàxons. Corrien sols. Però si esperava atenció, s'escoltaria per sota aquell espetec, encara més fort, més resistent que ell, el xiulet subtil de la flauta. La seva desconeguda melodia. Els automòbils corrien cap al riu com els ratolins d'Amelín. Apa! Corrien. I va arribar un moment que no en va quedar cap a la ciutat, ni tan sols un a la plaça Major. Buida la ciutat, lliures els passeigs, desertes les places. A on havien anat? Aguditzeu l'oïda i els sentireu. Ara corren per sota terra. Un estrany jovencell hi ha excavat amb la seva flauta màgica carrers subterranis i places sota la ciutat. Per allí corren els cotxes, sostenibles. Es paren perquè pugi el seu propietari i continuen el viatge. Ara hi ha lloc per tothom. Sota terra pels automòbils. A dalt pels ciutadans que volen passejar tot parlant del govern, de la Lliga i de la Lluna. Pels nens que volen jugar. Pels qui van a comprar. Que estúpid! Crida l'alcalde ple d'entusiasme. Que estúpid que he sigut de no pensar-hi abans! A més, el flautista
li feren un monument en aquella ciutat. No, 2. Un en la plaça Major i l'altre a baix, enmig dels cotxes que circulaven incansables per les seves galeries. Gràcies. Us estimo. Fins ara.